Ei, molt bones i benvinguts Nakamas, soc en Mugi i bé, avui us porto una altra teoria absurda de les meves que avui tractarà sobre la tècnica secreta d'en Shiryu de la pluja. Dit tot això, comencem! Com bé sabem, en Shiryu és un espadatxí portador d'una Nodachi anomenada Ryu, qualificada com a Meito. Actualment també és usuari d'una paramècia, la fruita invisible. Ara bé, té una tècnica secreta que quasi ningú coneix, però pot ser molt destructiva. Aquesta tècnica consisteix en recobrir tota la seva barbeta de haki d'armadura. Com bé sabem, té una gran i forta barbeta. Doncs si la recobreix de haki d'armadura i la entrena molt, pot arribar a rebentar tota la red line d'un sol cop. Ojo, També, amb el poder de la invisibilitat que li dona la seva fruita, podria colar-se a Maria Joa i rebentar el castell Pangea a cops de barbeta. Aquesta tècnica podria tenir cert paral·lelisme amb el dit de canó, una de les famoses tècniques del CP9, ja que les dues, a l'hora d'assassinar gent, tenen un sistema molt semblant. Dit tot això, ja estaríem per avui, ja estaria la teoria d'avui explicada. Com sempre, aquí teniu els comentaris per fer una mica de feedback, com sempre, i comentar què us ha semblat la teoria i tal. Veieu que és molt breu, però és molt senzilla, clara i concisa. Ja està. Aquí, comenteu el que vulgueu, si us agrada, si penseu igual, si teniu alguna teoria semblant o que s'apropava a aquesta, jo crec que pot ser bastant viable aquesta. També, com sempre, a la caixeta d'informació us deixo el meu Twitter per si voleu estar enterat de coses del canal o de coses que comparteixo sobre One Piece. També us deixo la wiki catalana One Piece, la pàgina web de One Piece en català, on tenen tots els episodis que es van doblar al català, i la pàgina web on pengen el manga de One Piece al català. I tot això, a reveure, Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar o què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!